Junts per un temps de 3 minuts. Endavant. Gràcies, presidenta. Sí, primer de tot, moltes gràcies a la senyora Lucía per haver fet l'esforç d'acompanyar-nos avui. Esperem que es millori ràpidament. Un moment, diputat, un segon. Pot assegurar-se si la convidada està entenent el que li està transmetent abans de continuar? No passa res, si ella li entén no hi ha problema, però intentem facilitar la comunicació. Bueno, pues señora Lucía, ¿entiende bien? ¿El catalán lo entiende bien? Normalmente sí. Yo no tengo ningún inconveniente, no se sienta... Normalmente sí que lo entiendo. Si hay algo que no entiendo, se lo pregunto. ¿Cómo prefiere usted que me exprese yo? Yo me adaptaré a... No, hable en catalán y luego yo, si veo que no entiendo, se lo digo. De acuerdo, pues muchas gracias. No, le decía que le deseo una pronta recuperación. Esto es muy importante que trasladárselo porque y decirle que le agradezco muchísimo que nos haya hecho esta intervención. A ver, com s'ha dit abans, jo crec que aquí hi ha una paraula clau que és deshumanització, que ha sigut com l'extracte allà on vostè ens ha portat i que fa l'efecte la clau de volta de tot el que després succeeix a partir d'ella. La veritat és que li han fet les preguntes que jo li faria, exemples de bones pràctiques, què ens recomanaria a vostè que traslladéssim, i hi ha una cosa que a mi me fa ballar molt el cap, que ja l'hem apuntat abans, quan parlem de totes aquestes qüestions, que és el tema de la pedagogia, perquè al final, quan estem parlant d'una cosa que està institucionalitzada, vol dir que està, diguéssim, que està empeltada de tal manera que tan sols amb una forta pedagogia es pot revertir. I aquesta pedagogia en dos sentits, dins dels professionals, dins dels mitjans, què ens aconsella vostè que fem per tal que s'entengui? Perquè jo, per exemple, una cosa que també reflexiono, estic segur que hi ha professionals que quan vostè els fa aquesta reflexió, i potser han fet aquesta notícia d'una manera un punt desafortunada, després segur que se n'arrepenteixen i en seguida assumeixen aquella reflexió com a pròpia, la que vostè els hi trasllada. Per tant, jo crec que és molt important aquí fer aquesta tasca de pedagogia en les institucions i també, evidentment, des dels mitjans. I en aquest sentit, clar, per exemple, hi ha una qüestió que a mi em sembla fonamental, que és explicar que hi està absolutament, diguéssim, avaluat, que al final tots els fenòmens d'immigració tenen sobretot un component social, es vol fer sovint, com diu vostè, es vol fer passar per un component ètnic, fins i tot. Com es tracta, per exemple, com ho ha dit vostè, les diferents guerres. Ara estem tractant la guerra d'Ucraïna, segurament molt diferent de com tractem la guerra de Iemen o de Mali. Això també crec que està empeltat, com dic, d'uns prejudicis, de tota una manera, com diu vostè, institucionalitzada i tot un imaginari que hem d'anar treballant per revertir. Bé, en definitiva, insistir en aquestes preguntes i en com podem fer que des dels mitjans i en els mitjans, a poc anem canviant totes aquestes coses. Moltes gràcies.